tots al Déjà Vu. Un lloc on compartir, sense tabús, i on deixar-te anar, deixar-se anar. Benvingudes a totes, a totis i a tots a l'11è capítol del Déjà Vu. Què tal, Carles Ballar? Com estàs? És lamentable, això. He fet de tu. Jo no parlo així. Però sí que dius, Sí, hola Marc Jiménez, com estàs? Però per què estàs presentant tu? Home, la gent jo crec que ja se n'ha adonat que tens la veu, que sembles... Ens agrada. Miguel Bosé. Bueno, potser sí. A veure... Anava a cantar Seré tu amante bandido, però m'he callat. Porfa. No, al final del programa. Sisplau, no ho faràs, te n'oblidaràs. No. Sí. Mar, Ho no apunto estem entenent els còdics de la comunicació. Apunto el Es guió. diu deixar l'anzuelito perquè el pesquen al final, ¿vale? Que almenys ens sortirà que ho han vist. Tu amante bandido. Ho Vinga. acabo d'escriure al guió. Si ens oblidem, Vinga. saps que tindrem un hate per part dels i les espectadores que t'hi cagues, oi? Sí, tenim les... Veuràs, si no ho gravem, una cosa... Vale, fem una proposta aquí mateix. que tenim les comides amb la mirada perduda. Fem una cosa, Carles. Si no te'n recordes, graves un Instastory i ho penges a l'Instagram. No, me'n Hombre. recordaré. Vale. De què parlarem avui? Doncs el Carles ha posat 3 títols perquè no ha sapigut escollir. Probablement no sigui cap d'aquests 3. Vale, jo els llegeixo els 3 i que sigui el que hagi de ser. De què parlarem avui? De la inestabilitat econòmica juvenil. De què parlarem avui? De l'entrada a la vida laboral, per si vols tallar-ho després a pospo, depenent del que triïs. No. O de la precarietat laboral, que és el tercer títol que ha posat el Carles. Una pregunta, jo ara hauria de fer els talls? No. O sí. O sigui, Si et sembla graciós ho fas i m'he si no, perdut no. sistema en directe o no, Marc Jiménez, perquè això què és? Si això no passa mai, estàs dispersa, avui. Carles, m'has fet presentar aquest programa. Jo no he presentat mai un programa, ni m'he fixat com ho fas tu, perquè no he tingut mai la responsabilitat de fer-ho. És que la mare sobre mai se'ls escolta. No. M'estressa. Vale, doncs no ho tallarem. Vale. Perquè la gent vegi les entranyes. Exacte, molt bé, Carles. Molt bé. Vinga, tira, que ens estem enrotllant. Segur que esteu en aquella meravellosa època de buscar feina, treball, professió, vivenda... Bueno, en definitiva, alguna manera de pagar-se les habichueles o de pagar-se el pa a la catalana. Potser només esteu a punt d'endinsar-vos en la meravellosa galàxia del món laboral. Si és així, només us volem dir una cosa. Molta sort. Tot i que cada cop es creen més... Ho has escrit tu? Sí. Tot i que cada cop es creen més oportunitats de feina per les joves, el clima d'incertesa a llarg termini és bastant pessimista. Com de precària és la situació dels joves en aquest país? Està el mercat en situació d'acollir a tots els joves amb els seus talents i habilitats? Hauríem de prioritzar la practicitat per sobre dels nostres somnis o prioritats? Avui eren llargues les preguntes, Perquè sí, no ens enganyem, el futur no pinta massa bé. Tot i que les dades estan millorant i els treballs comencen a regular-se, moltes empreses tiren de joves amb poca experiència i molts coneixements per omplir plantilla pagant pocs diners o directament res. Quines seqüeles emocionals està provocant a la nostra generació no tenir treballs desitjats i sous fixes? Seguirem tota la vida amb aquest ritme de contractes temporals o de sous fixes que no compensen? Podrem trencar la norma i independitzar-nos de casa sense por a tornar per falta de diners? Tot això i més a l'11è Déjà Vu. T'ha quedat bé, això, Marc Jiménez, tu ets la presentadora, avui introdueixo les convidades. Llavors, avui, vale, jo he d'introduir-les. Si vols, sí. Avui tenim... Però és que no saps ni qui són. Sí que ho sé, les he conegut. Te les introdueixo jo. Que s'introdueixin elles. Vale. Jo dic el seu nom. Vale. Són noms molt carisma. O sigui, Dius tu els noms. No, perquè jo mira, estic la nostra llegint, primera no sé on es convidada pronuncia l'accent. és economia. Bueno, està estudiant la carrera d'economia. Soc economista, ja. Moltes gràcies. Vale, bueno, pues un matís aquí, tontorrón. Només soc economista a França, no a Espanya, però bueno. Per què això? Ara ens explicaré això. Luego te cuento. Vale. Diré tot el nom perquè és una fantasia Vale. sonora, vale? Queralt Baizán Gaete. O sigui, en plan, té molt carisma el nom. D'on ve? Que ens ho digui ella. Caral. Sí, Caral, la però... verge perduda. La verge trobada, sóc jo la perduda. Baizán, un cognom preciós de Chiclana, el sur de este nuestro país. Y Gaete, chileno,
hija d'immigrante. No m'agrada immigrante de segona generació, perquè llavors mai deixa de ser immigrant. Només diré que filla de dona migrant. Vale, ens Increïble. agrada. I soc economista. Sí, Porto dades reals i no m'agrada no tenir la raó. Gràcies. Perquè ets economista o perquè en general no t'agrada? Jo crec que és perquè sóc Leo. Ah. Crec. Ens agrada Ui, el entrem en motiu, els horòscops. Sí, he de dir que la Caral tenia moltes ganes de venir. Sí? Moltes ganes. Moltes ganes. Però- Hem esperat a que torni a Toulouse. Perquè mai ningú m'ha deixat parlar. Així és. Pots afirmar contundentment que no deixen parlar els economistes? No deixen parlar a les dones d'esquerres economistes? economistes, Uai, perquè ser grande, dona grande. d'esquerres i economista. Té I Leo. tela. Compte, No suele passar. tens molts números per acabar de ministre d'empresa. Tio, dins de res tinc una reunió amb una ministra, crec que això no ho puc dir. Exclusiva! Reunió amb la ministra. Quan després el De medi Carles ambient. seleccioni... Quan després el Carles seleccioni els fragments de l'Instagram. les xarxes, Mhm. sortirà aquest sago. Però haurem de posar el ministeri. @ministerio de... Això no ho sabem. És ministre o consellera, per matitzar? Ministra. Hòstia puta, estem parlant moltes esperes. Vale, ja està, no parlem més. I la següent persona... Amb la següent persona la vols presentar tu. Ah, sí, millor, no? Millor. Vale. Com s'encén aquest ordenador? Si no hi ha res Bueno, apuntat. la següent persona és que no em dic no em sé els seus cognoms. No hi ha això. És la Núria. Pérez Rosell. Saps que l'altre dia estava xafardejant el prestatge, L'enciclopèdia catalana. l'enciclopèdia catalana, i la Verda, que jo no sé si la teniu, la Verda, Totxo. No la teniu? La que valia molts diners i no serveix per res. Exacte, perquè ja està desfasada. La vaig donar i a la botiga de segona mà de llibres no volien enciclopèdies i no me la van acceptar. No, lamentable. Per què? La Pues gent... perquè en Perquè ja tindrien teníem moltíssimes. Jolín. Doncs aquesta, entre la OPQR, vale, entre la P i la R, però ho he dit bé, entre la P i la R hi ha Rosell, i està apuntat. O sigui, la primera part, ui, no sé He de parlar. dir, per si m'escolta algú de la meva família, que és Rossell. Rosell. Si no ho dic, em mataran. És que no sé parlar. T'escoltarà algú de la teva família? No ho sé, però jo que sé. Ens interessaria. Bueno, Ho passaré jo el link pel grup de la teva família, Núria. Sí, no et no preocupis. La Que Núria ho penja, què el que no vull penjar amb la jo seva ho vida? penja a Twitter. Jo estudio Administració i Direcció d'Empreses. Portem a dues persones A quart, cultes, estic a quart. Esperem que aquest any acabi. Sí, l'econometria no s'interposa. Jo crec que tindrà un millor futur que tu i jo. Totalment. I ara parlarem d'això, del Que tu del i jo nostre futur. junts. És que era una de les meves grans reflexions al portar-les a les dues. Que és que el nostre món, comparat amb el contra dos. seu, és molt heavy, jo crec, a nivell futur. El meu germà és de la vostra branca. Nosaltres ens menjarem una puta merda i ell és molt, però ara Però debatirem jo el sobre que he dit això. abans Pues és serem que feliços. aquestes persones que, no sé, clar, tothom que us escolta deu estudiar el mateix que vosaltres, i si no és així, aquestes persones saben com funciona un estudi. Jo, personalment, com a economista, ja crec que m'estic avançant del tema, No, però ja hem les carreres de començat, les ciències socials no t'ensenyen a fer res. Res. Jo estic treballant ara, ja després em pregunteu en quines condicions, però jo estic treballant i res del que he pres a la carrera me sirve, no és aplicable. Les econometries m'han ensenyat mates, com derivar, com integrar, com fer funcions, molt bé, però serveix a la vida real? O sigui, estàs dient que no, normal, o sigui, no... T'ensenyen a aprendre. Vale, Sí. T'ensenyen a aprendre rapidíssim. T'omple el cap. jo pensava que a dia econometria... Economia No us sé. ensenyarien com fer El coses primer més dia de classe pràctiques. ens diuen, bueno, això a la vida real no es fa així. Ho fa un programa sol. Sí. I per què us ho ensenyen? Ah. De veritat. I Feu Per què pràctiques? paguem per això? jo estic fent Exacte. pràctiques. Quin Jo tipus no de puc. pràctiques feu? Jo no puc. Vale, jo estic fent pràctiques... Vale, jo abans he treballat en negre per una universitat pública catalana. Pot Podem ser la dir- que vagi o no? podem No ho dir-la. sabrem mai. És aquesta d'aquí, la que ens financia l'estudi? No. Bueno, ho ves, salveu el cul, Bueno, total, que jo estava fent pràctiques en negre, però que això no comptava com a pràctiques, era una feina que tenia. I jo sempre he fet investigació. I ara també estic a Nacions Unides cobrant 0 euros l'hora, també fent investigació. Perquè no m'agrada fer auditoria ni consultoria, no m'agrada fer números, a mi m'agrada les coses, de verdad. Perquè En ho plan, fas amb un benefici de 0 euros. Perquè és Nacions Unides i és una mica el meu somni. Ok, o sigui que és com per en un futur Perquè és poder arribar... Vocacional. És que estudio economia per vocació. És una cosa que no sé quanta gent t'ho dirà, però Poca, no? jo vaig entrar amb molta il·lusió a la carrera, molta il·lusió, moltes ganes de pensar que canviaria el món. I pista, no passarà. Suerte. Però no passa res. Amb el meu granet de sorra jo em conformo.
podem comentar que... Sí, clar, jo a la Queralt... És el segon dia a la meva vida que veig a la Queralt. Però no ho sento així. Jo tampoc. Som amics ja de l'ànima. El segon dia? És el segon dia. A què no us sembla? I el primer dia es van estar liant. Perdó, la Núria i el Carles són parella i es van estar... Potser estaven parlant amb mi i s'estaven liant a la cara. Abans parlàvem, ho comentarem, no ho Una comentarem. pregunta, I era com, bueno, si Una surt pregunta. orgànic, A veure. si surt orgànic, ho direm. I va la Queralt. Hem de dir que és una qüestió de percepcions, eh? Segons tu, va passar molt. Sí. Nosaltres no. He de dir... Preguntem-li a la resta de persones que He de- estaven allà No presents. cal, no cal. He de dir que portem 10 minuts de programa. Pues vale. No, espera, si és una reflexió sobre això. Has tret el tema al minut 10. I per què? No hem hem parlat fins al minut 5. d'economia ni de precarietat laboral en 10 minuts. Perdona, jo he Una explicat que he treballat en negre per entitats públiques, que estic treballant per 0 euros per una organització internacional, la més important, que per cert m'agradaria dir que... M'encanta aquesta dona. vaig Ella començar... sola es farà el Vaig programa. començar... És @contrátame. Si lo oyes, contrátame. Però és que vaig començar a treballar a Nacions Unides i Nacions Unides a la primera setmana de febrer i Nacions Unides i Europa van treure un comunicat que els hi semblaven regular, pràcticament esclavitud, les pràctiques no remunerades la segona setmana de febrer i aquí estoy, treballant per 0 euros. Podem I afirmar... per què no ho comentes, això? Els hi vaig dir i em van dir, no hi ha pressupuesto. M'estàs dient que amb tots els milions que hi ha no tenen un pressupost per pagar-te 500 euros al mes? Tant de bo, 500 euros. Clar, és que no estem demanant aquí a 1.000 euros. És lamentable que demanem aquestes coses, podem afirmar contundentment que les Nacions Unides estan pobres i són hipòcrites? Són hipòcrites perquè no sé quan cobra el meu jefe, però pobre no és Qui és el el teu senyor. jefe? És estranger? Sí. Anem a buscar qui és el president de les Nacions Unides. Se podeu No, seguir però parlant. no Vale. tractes amb el president, no? Sí. Amb el president no. Però tracto amb un director d'àrea, que és bastant important. Ha dit una empresa? No. He dit Nacions Unides. Nacions Unides. No saps el que és? Jo no les saps el que entitats- és? I Ah, no. àrea? Què? Àrea? Medi ambient. Ah, vale, clar. No, ara ho he aquestes entès. pràctiques no. Totes les altres. Havia entès àrea com si fos el nom d'una empresa. No. No, És perquè seria àrea. la... Jo mai treballo per empreses Anava a privades. fer un humor supernegre. Que no, Aquesta sé. zona de raça ària. Jo no ho faig això habitualment. Quina complicitat. Una pregunta, una cosa, no, en sèrio. Vale, perdó. Matís tonto. El tema. No, ja està, Som zero persones morbositats. independents que venim aquí a parlar de coses. Zero morbositats. Sí, exacte. Jo tinc una pregunta. Portaves dades? Portava dades, efectivament. ¿Dónde estan? Avui n'hem fet la primera pregunta, perquè la Caral ha començat a... Ja. Va, Caral, perdó. mentre busques les dades... Núria, tu has treballat en... Bueno, és que ho sé, però no sé per què li pregunto, però Ens ho clar, la gent explicat, ho ha de no? ser, ho ha de saber. Ah, no has explicat on treballa. La teva experiència laboral, quina és? Clar, he treballat durant 4 anys de monitora d'esquí. Però això compta com a... Clar, però no és de la meva branca, però està molt ben pagat i només treballo 6 hores a la setmana. I la Des temporalitat? Ja, 3 mesos, o sigui, a l'hivern. Però s'ha de comentar que Perdona, de monitora d'esquí. Sí, t'ho vaig dir, però no escoltes. I sí. va ser He cangur. d'aguantar nens i he de... M'estic he fent la de fer sorpresa que en no, directe. que no, que fas. Vale. vetllar per les seves vides. I va ser cangur. Mazo de temps. Bueno, i li dono... Faig classes de repàs a una nena, Sí. que és com cosina meva. Clar, a És diferència... una feina laboral amb 21? Com? Clar. 21 anys? Però també és veritat perquè tenim aquesta 22 pressió que amb hores. 21 anys ja has de tenir molt currículum. És que clar, ens exigeixen a vegades. Perquè vas a una empresa i te'l demanen. Clar, però que per Sí, això no, t'estic dient. És una mierda. Perquè quan vaig fer l'entrevista per entrar al màster, el que em va fer l'entrevista ja em va dir com... Bueno, aquest màster servirà per entrar al món laboral, no sé què. O sigui, com que donava per entès que seria normal que no tingués experiència. És que Doncs podem jo- parlar de la penya que no ha treballat en sa puta vida perquè no li cal i considera que no s'ha de començar a treballar fins als 25 quan acabes el màster Ja. i és una perspectiva totalment diferent de la penya que no es pot pagar la uni. Ja. I treballar. Jo vaig fer, bueno, no era una entrevista, però vaig trucar a la universitat on volia fer el màster per preguntar si podria entrar-hi. I em va dir, no, si no tens 2 anys d'experiència no entraràs. Perdona, acabo de... Quan neixo surto de ma mare i jo Surto començo a amb una treballar, com càmera ho faig? així, Com ho faig? No, És que és clar, desastrós. Jo porto treballant des dels 14 i un quadre d'ansietat que ja us agradaria veure. Si voleu us passo el número de la Francisca i us l'explica. Entenc que la Francisca, que li puc dir Paca, No, Paquita. un respecte perquè és la senyora que m'ha tret el pozo. m'he perdut si és la mare o la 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 psicòloga. psicòloga. meva psicòloga. Clar. M'encanta Francisca, la psicòloga. Francisca. Com li dius tu? Li dius Francis?
Dic Francisca, perquè jo li tinc un respecte a aquella senyora. Francis. Clar que sí, és important. Jo tinc una pregunta. Li hem preguntat a la Núria de què ha treballat, però no li hem preguntat a la Caral. Clar, és que Anava ara, a rebotar-ho. ara ja veuràs. De què has treballat? Vale, jo vaig començar... De què no? De què no he treballat? De cambrera, perquè sempre he evitat treballar de cambrera, Molt bé, perquè jo també. treballa molt, els tinc molt respecte i jo no vull treballar tant. Vale, als 14 anys vaig començar fent d'entrenadora, després... De què? De vòlei. Estava pensant en vòlei. Tenia pinta de fotre uns guantazos a la pilota. Clar, És que que no us rebenta, coneixeu, és jo que això et rebenta. no recordava. És que Nosaltres sí que ens efectivament. coneixem, clar. Doncs això, vaig ser entrenadora de vòlei, després he fet molt cangur, molta classe de repàs, això s'ha treballat. Cangurs nocturn, es guanya molt bé. Cangurs en anglès nocturn, es pot cobrar 14 euros l'hora, xavales. Una pregunta, cangurs... Espera. Què li dius? Bona nit en anglès? Sí, els hi fas el sopar, tot això, hi ha un previ. És com... Hi ha un és com una previ. cinta, hi ha un previ. Has donat un fatal. Perdó. Explotació Ai, infantil. esteu super mal pensats. Ja, jo no tia. ho havia plantejat. Jo estava pensant en un conte en anglès. Vale. Clar, Que doncs mona, sí. eh? Com a previ. Doncs sí. Com es nota O jo que que és sé, una monitora pel·li o algo. d'esplai. Doncs sí, també he estat monitora d'anglès l'estiu passat. Llavors, aquí comencem a la meva vida d'una empresa que fa... És una empresa que subcontracta ajuntaments per portar museus i fa accions contra sindicals. No diré quina empresa és, només hi ha una empresa a Barcelona. S'està fent molt interessant, eh? Però és que d'aquí potser he de tornar a tirar currículum. Vale, sí. Llavors, no vull tirar merda. Llavors vaig començar a treballar a museus, Museu Picasso, el primer museu més visitat de Barcelona després del Barça. És el Museu Picasso? T'ho juro. Ni el Magma, ni No, és el l'Ennago, com Picasso. es digui. És el Picasso. Després em van xutar pel Covid, vaig tenir una crisi existencial i després he estat a 2 museus més. A un on feia també de guia del museu, jo, al meu poble, a Cardedeu, preciós, el poble més maco del Vallès. Quina comarca és Cardedeu? El Vallès dolent, no el pitjor. Espera, doncs ja veus que és l'occidental o l'oriental? Efectivament. El Vallès dolent, no el pitjor. Podem comentar que l'oriental és com molt felicitat i l'occidental és com molt fàbrica, tot. Clar. Com turbio. Sí. Sí, passem de... Sembla que estigués a Girona, ja. No? Estic intentant Clar, processar perquè ja hi ha tota la modernisme. informació i m'està saturant molt. Vull dir, no vull pensar... I jo us estic veient i us tinc aquí i us sou palpables. La persona que estigui escoltant això... És que jo crec que això s'hauria de venir a veure en directe, el que està passant. Ni al YouTube, Una venir co- aquí en directe. Perfecte, obrim entrades per venir. Caral, per què avances a aconteixements que tenim pensats? No, Perdó. estàs flipant. Spoiler, Vale, que- perdó, no ho sabia. Ens moriríem. També la No, gent pot ho he tenir una cita pensat. amb mi. Ah, ho has I han pensat. dit el meu nom, el meu Instagram. Caral, vols està fer com es diu? Flash FM Urban Noche o alguna cosa així? Que Ai, pot anar al seu una Instagram. cosa, en la meva vida laboral només vaig per... Em falten 3 experiències del currículum. Vale, però sí, és ràpid. Vinga. Vale, llavors rapidíssim. Això, després vaig treballar en negre per una universitat fent d'investigació, d'investigadora. Llavors, Que no és la UB. Que no és la UB. Llavors, estic a Nacions Unides també treballant per 0 euros l'hora, fent investigació. M'agrada molt el tema e-commerce, jo què sé. L'altra experiència laboral era sobre el blockchain i les criptomonedes. No ho digueu mai a una festa perquè us venen criptobros a lligar amb vosaltres. Que puto asco. Criptobros, Que puto asco. I llavors, la setmana que ve tinc molta il·lusió, començo una altra feina on tinc això, la reunió amb la ministra. Amb la ministra. No diré quina. No diguem. Una pregunta, podem... No, ara en sèrio. Crec que Ha és començat dient no podia dir-ho i ara estava a punt de dir de què era la ministra. Estava a punt de dir el seu nom i cognom. Crec que és més interessant que cantar Amante Bandido. Dir el nom de la dir el nom de la ministra. Però potser es pot fotre en un problema i no Sí, volem perquè això. començo la setmana que ve. Encara no he firmat cap Podem contracte. fer una cosa, fem una cosa. Al final m'ho escrius i jo reacciono. A veure, perquè jo controlo el tema Vale. polític. Cantes Amante Bandido i ja està. Totalment. I llavors, No. aquesta I deixes aquesta de feina m'agradaria comentar un halo d'esperança. Em van oferir un contracte indefinit. I jo vaig dir, no, sisplau, feu-me un contracte de pràctiques, em falten 10 crèdits. Però després em faran un contracte indefinit, cobrant molt més que el salari mínim i em pagaran molt més que el conveni. Pensa, Ole! has tirat molt les is. I què vol dir això? Ha fet conveni, Conveni. salari indefinit... Però vol dir alguna Però és que estic molt contenta. Està molt contenta. il·lusionada i ja És està. que com per no és que, estar-ho. clar, és que com per no estar-ho, molt bé, molt bé. Vale, llavors aquí, com he dit, que Les trauria dades. les dades. Dades. L'evolució de l'encuesta de població activa, ambos sexes, total nacional, gent menor de 25 anys i la seva tassa de desempleo. O sigui, entrem els 4 aquí en aquesta merda. Sí. Sí. Ara fem gràfic i reflexió, vale? Perquè si no... Sí, aquí clar, no, clar. no acabem. Llavors, jo us tiro això i a partir d'aquí vosaltres em comenteu què opineu. Com a Però no economistes. l'economista ets tu. Però jo us ho explico. Això és una classe Ah, però interactiva. un moment, és que hem canviat els rols. Ara la presentadora és ella i nosaltres som els Avui hi ha entrevistats i molta modificació de entrevistades. rols.
Vale, el 2013, quan nosaltres teníem 13 anys, hi a la havia ESO. una tassa de paro que russava el 59%. Recordem que veníem de la crisi del 2008. Clar. I aquí va haver un rebote per les tasses d'interès, si voleu un dia us ho explico. A la crisi d'Espanya es va pronunciar molt heavy el 2013, però una tassa de paro de pràcticament el 59%. És molt heavy, És molt heavy. No hi ha ningú però treballant. el pitjor... No, però I la menys de meitat són 25. No, menys de 25. Ja, bueno, Però és en molt el, pitjor, poc, en el pitjor moment de la pandèmia va arribar per sobre del 40% de tassa de paro, de desempleo juvenil. només. Més del 40%. D'aquesta pandèmia. D'aquesta pandèmia. Imagina't com Al estàvem el 2008, Bueno, el 2013. tercer trimestre del 2020. I ara com estem? I ara és el que volia venir a dir. Halo d'Esperanza ha baixat pràcticament 10 punts. No estic llegint bé el gràfic. Sí, ja estem a sobre el 29%. Home, ni tan mal. Sí, sí. Podem comentar. Ara és el moment de buscar feina. Clar, tu És que ara ve treballaràs amb la l'estiu, ministra. Tu estàs treballant... Jo ja no estic treballant. Bueno, però en plan... Jo només pago. Més bona. No, però en plan, treballes durant l'any algun moment. Sí, Tu també estalvio. treballes a 80.000 coses, senyora. Jo treballo, no? Jo faig tot el gratis. Tot no. Però alguna cosa cobres. La gran majoria ho I faig com al aquí gratis. tothom sap, jo treballo a Calamancio. A Calamancio, sí. Llavors, podríem dir que tenim als joves feines extremadament precàries a nivell salari per hores que fas? O per clar, la Núria és una Clar, privilegiada. és que la meva... Jo cobro bé l'hora, però faig És que- poques hores perquè és una feina rara. Jo el que veig és que hi ha una gran dicotomia entre la penya que té. El teu cas, Carles, està fora del meu anàlisi, així que... Però és temporal, però perquè estàs estudiant. I no és el mateix la feina que tens quan estudies que els joves entre els 22 i els 25, que és una cosa molt heavy, Esclar. que hi ha dos tipus de joves, que és els que tenen una feina precària a 40 hores setmanals i no els hi dona per a emancipar-se, Això és una putada. i els joves que tenen una feina de 80 hores setmanals aproximadament, que el seu contracte posa 40, no les compleixen, es passen per tot arreu i es poden emancipar. Però a què precio? O sigui, Ja. He de dir el de que- no poder tenir vida social. És que el problema és aquest, que jo crec que si t'agobies molt et pot afectar molt amb la salut mental inclús, inclús la física. Et pot no. T'afecta. No, però em refereixo que jo, per exemple, aquests últims mesos he anat molt agobiat de feina, moltes coses, no de Calamancio, que em cuiden molt, però en sèrio. Et cuiden molt, però al final estàs moltes hores allà. No, sí, el problema és que faig moltes coses fora. Allà és com entro i luego salgo. També. Saps? No és com responsabilitat. I jo ho notava que és com un agobi. Agobi? No sé parlar avui, horrible. Llavors, imagina't treballar 50 o 60 hores sense poder-te anar a independitzar. Independitzar com a mínim. Sí. Però que bueno, que t'independitzes i l'estona que pots passar a la casa que Clar, t'estàs és dormint. Casa, bueno, a quines l'habitació. cases? A l'habitacioneta. Quines cases? Tinc dades sobre les cases. Què ha passat amb el preu del lloguer? No pot parar. No Però podem és que parar. és economista, no podem parar de dir coses. No puc no tenir la raó. La variació T'encanta la anual frase. del metro cuadrado. Pensa que som... O sigui, això és per damis, Vale, quan ha pujat el preu tu ets del metre economista. quadrat Pista, molt. a Barcelona, a Madrid i a, bueno, Espero que hagis posat i Cardedeu a a Sant Monistrol, Sebastián. A Cardedeu, ojo, cuidado, estan pujant molt els preus dels lloguers per culpa de la gent de Barcelona que ens ve a ocupar. Sí. A ocupar, que es queden a Barcelona. És molt car, doncs te quedes ahí. Es diu, té un nom això, gentrificació. M'estan gentrificant Cardedeu, efectivament Clar. això està passant, I perquè aquests arriba noms? l'R2. Vale, doncs la variació anual del 2021 al 2022, del 2020 al 2021, ha estat d'un 10% a Barcelona. Això és que els preus... I quan ha pujat el sou? Zero. T'estàs ratllant, no? Processant tota la informació també com puc. Bueno, però el punt no és això. El punt és que a sobre venim d'una tendència a l'alça que flipes dels preus de lloguer i els salaris no estan pujant. Marc, sisplau, perdona, ja sé que t'estàs estressant, no t'independitzaràs mai. Està el Carles així com amb la mà recolzada, o sigui, amb el cap recolzat a la mà, i jo així com que Perdona. estic mirant-te, però el meu cap està fent... Amb el mico fent així. Exacte. O Això ho saps estic aquell entenint, gif que comencen a passar-li dades així a la noia? Així estic. Vale. Vale, va. Conclusió. Que tenim els Núrieta. mateixos diners i val tot molt més. Sí. Bueno, qui té diners, perquè clar, Bueno, sí, si no en tenies, ara tampoc en tens. clar. No, vull llançar una llança. Com de? Marc, una pregunta, és que tu no et coneixes de què has treballat. M'interessa. Tira. Jo no parlo... No. De què he treballat? He treballat Bueno, de... tot que serà això a partir d'ara, vale? Bueno, de professora de repàs. He Qui no? treballat fent Jo també. concerts. Vaig estar fent concerts allò com... A la Big Bang. Tu com a tècnica?
No, com a cantant. Com a cantant. O sigui, a bars, tipus terrassetes, i després com a un evento privado, que em van dir, ei, hola, pots Esto venir? suena a cobrar en negro. És això cert? Certíssim. Ara que estem en època de fer la declaració de la renda. Fatal. He treballat com a figurant d'una A sèrie. Merlí? He treballat, no, que no he sé. treballat Ja ha com vingut l'Àlex. com a dependenta d'una botiga. He treballat... A una cooperativa. Carles, Ai, és veritat! Massa informació. Bon dia, un capítol. I no sé què més, de què més he treballat. Tu saps fer la declaració de la renta? No, per Jo sort la meva tampoc. tieta Tu es saps dedica a fer-la? això. molt Jo l'he fàcil, fet és un any molt perquè fàcil. me tocava devolver i la vaig Clar, fer. és que jo també la faig per això. Perquè us donin diners. Clar. És que com a són economistes nosaltres som tontos, eh? Sí, la meva tieta es dedica No. a això i jo... No sempre, He treballat també com el típic campament reial de Reis, no sé què, i me'n recordo que això que li vaig dir a la meva tieta, en quin moment he de començar a fer... Jo no sé si estic sent il·legal o no, Jo també ho he una mica preguntat, això. minusca. És que són preguntes que ens fem els joves, tio. Vale, Que ara el tens la en resposta. general. Just ara aquestes dades em ballanen mazo. Però si has tingut més de 2 pagadors, el paro compta com a pagador. Ojo que la beca que estiguis cobrant compti o no com a pagador. Si tens 2 o més pagadors, L'has de a fer. partir dels 12.000 euros. No cobro tant. Ah, I si anual. tens més de pagadors, perquè evidentment doncs, tens feines de merda que duren un mes, que és doncs, el Nadal. 2 o més, 12.000. A partir de 12.000, si guanyes 12.000 anuals... O sigui, S'ha de donar poden happen. pagar 10 persones i no arribar als 12.000 no cal. No està efectivament. passant ni Però, lluny. ojo, No. fes el borrador, perquè Clar. jo no arribava a 12.000 euros, però em tocava a tornar, A tornar. 200 euros. Llavors Jo vaig és com, oh. jo faig la declaració de la renda. I llavors, si tens un pagador a partir dels No vull perdre diners. 14.000, crec que són, amb un pagador, però sempre intenteu fer el borrador, no és tan difícil. Es genera sol, només necessites el certificat digital. Sí. I una cosa, si no teniu la firma digital, passeu un Ja dia n'he per tard, ja n'he tard. l'Ajuntament. Ara estic passant per colmo, he de pagar el CEPE, que s'han equivocat i m'han S'han donat més equivocat. pasta de la que era. Sí, això ho fan molt, a mi ho fan hi ha molt. 50.000 milions de persones. Sí. Jo crec que és un sistema Hi ha molta gent, que ho van fer com el cul, ho van fer com el del cul. nostre entorn que ha hagut de pagar-lo del CEPE. Sí. Molt fort. Perquè I ojo, no han no t'ho sigut hagis capaços de calcular-ho bé. No nosaltres, sinó en blanc, qui ho havia de El gestionar. sistema. És lamentable, però és que molta pasta, eh? Sí. Que dius tu, jo m'he gastat els 800 euros, 1.000, els que siguin... Bueno, en jo a altres mi no em van coses. pagar tant, però sí, vull dir... La cooperativa no És una paga, eh? putada ara de cop haver de pagar-ho Sí. tot. És que aquí, Caral, quan diem empreses, ho fem com amb una... Aquí Com són un les eufemisme, empreses. no? És per no Exacte. donar com Per això massa calamancio, per no informació. ser- Calamancio, que és molt fàcil, però Clar. has de... Bueno, he dit el nom ja, però per exemple, el suc de taronja és una altra empresa. Vale. La cooperativa és una. Jo he dit empresa explotadora de museus. Bueno, jo si et dic Hacen Daño, ho entenc. Sí. Hacen Daño és boníssim. És molt bona. No vaya a ser que us hagin de I si us dic, patrocinar. si us dic el Només Gato us anireu a Largo, comprar les croquetes ara quan sortiu. És veritat! si us dic el Gato Largo, sabeu quina empresa és? Sí. Sí. El gato largo. Tu vaig dir a tu o qui li vaig dir? És el gato del Preto. No, però en anglès. Digues el Gato Largo en anglès. Però d'una manera Tu una mica compres cutre. molt vull dir, allà, en plan, compres molt allà. Va, Carles, estan tots els espectadors comentant. Ai... És que és rosa, no es parla d'això. No soc gros, soc castany. És castany. Pot és ser tot el igual. foco que em deixa Vale. ros i calvo. Que sí. Escriu. Carles, no podem deixar amb aquest silenci. Ja, estic Ja. una mica dispers. Vale, podem El primer. parlar quines conseqüències... Però digueu en, és que la digueu Bàrbara en veu alta per si algú no ho Ja sap. explotarà el cap. Digueu en veu alta per si algú no ho sap. Com és el Gato Largo en anglès, Carles? Vale. Com és? És que jo estava pensant en large, No, no long. Clar. L'empresa d'esports número 1 de Catalunya. The Cat Long. Llavors, tota la vida. Clar, sí. això m'ho ensenyava a mi. Simple i fàcil, a mi m'ha Caral. dit. Tu, Marc, has tingut 85 feines, I tu aproximadament. 52.000, és que no sé... No, jo crec que... Anem Si allà. fa no fa. Fa no fa. És lo mismo. Tens ansietat? No. Crec. És que no va la pum. Crec que no. No, crec que no. No va la bon peu. No he tingut mai cap... Que ara em sembla lamentable que no ens ho tens? preguntis a nosaltres dos, eh? Molta. Ala. Moltíssima. Vull dir, no sé, Per és que això vas entrem a la en un terreny Francisca, que, clar. no, que ara mateix no... Encara vas a la Francisca o has trobat una nova No, perquè psicòloga a com Toulouse? has dit, està a Toulouse, fugint d'aquesta precarietat. T'ha agradat la precarietat Imperant. laboral de Toulouse? O com què? No has no treballat? has treballat allà l'he o no? No he treballat a Toulouse. Però podies? Home, estava Sí. estudiant, no?
No, o sigui, bueno, no, aquí però- també. per temps no podia. No, però però vull dir- puc. És Europa? És Libre que jo per circulació. conveni no podia treballar a Anglaterra. No han rebaixat els teus No em nivells deixaven. d'ansietat al no treballar durant uns quants mesos? És que la universitat ho ocupa tot. I no és veritat que no he treballat, només vaig estar un trimestre sense estar pluriempleada. A partir de Nadal, clar, vaig començar a cobrar 0 euros l'hora a Nacions Unides. No és veritat. És Clar, que vale. el pluriempleo no Upsi. para, Una pregunta, no teniu el dubte existencial de què fa Nacions Unides a part d'investigar? Tio, investigar... Auditoria. Però el què? Faig papers. Estic fent un paper. Vale. Me'l publicaran, tio. Estic bastant contenta. Sortirà a nationsunides.com? Sí. Uau, no sé. Posarà I el seu Twitter, Baizan- evidentment. Baizan et al. I tal. I tal, sí. Quan Perquè a més sobre em dic d'un. Baizan, vaig guanyar, hijos de puta. Quan col·laboren més d'una persona, posen i tal. Ah, vale. És com i companyia. Clar, perquè és bé alta. clar. Ve alta. Ah, Ella afortunada. Clar, tu i jo som de principi de llista. clar. Tu no, i tu jo estic a tampoc. la meitat. Jo també. Pérez. Tio, i estic molt ratllada perquè vale, amb el meu ex parlàvem molt de tenir fills. I no obrim volia... un tema. Tens alguna estadística d'això? És que ho està afilant! Molt bé, que bona Pocs que fills i molt gran. Vale, doncs ho està agobiat afilant. amb les estadístiques i els fills. Estic pensant, la gent que entri a escoltar sobre la precarietat laboral i escolti de tot menys de la precarietat laboral. Però que ara Estem lligo, parlant, està intentant lligar-ho amb la precarietat laboral. Vale, vale. No sé. Endavant. Home, és que si no tens feines dignes, com has de pagar? Clar, Saps? Minimums. Endavant, Caral. doncs jo parlava molt sobre posar Baizan al primer cognom i ell no em deixava, perquè és un home amb masculinitat fràgil. No passa res, seguim. Espero que l'hagis deixat. Ha dit ex. Efectivament. Ah, que és veritat. Uf, A veure si estem mateix. Efectivament. Vull dir aquesta dispensa. Doncs això, i jo li volia posar al meu bebè Baizan primer, perquè si en cas de que volgués ser investigador pogués. Llavors, però me'n vaig adonar que no podria tenir bebès fins aquí 83 anys, perquè l'edat mitja de ser mare a Espanya és als 32 anys. Només, em sembla com molt baixa segons el que tenia al cap, eh? Doncs, El primer fill, pot ser, el primer o no? fill, Exacte. l'edat de mater... Sí. Ah, vale, això ja enquadra més. Clar, però és molt heavy. És molt alta. És molt alt. Molt A alt. França és 5 anys més Sí. baix i estan aquí al costat. A Portugal no sé quan és més baix, però també és més baix. No és perquè la gent a Espanya no tingui ganes de tenir fills. No, el problema és és perquè la gent econòmic. no s'emancipa. I la majoria dels fills són de... Mare, Buah, és que sonarà fatal, però... Digues. De família, en plan... De famílies. de fills immigrants o d'immigrants. Ah, sí, hi ha molta Que per cultura natalitat. tenen més fills, Sí. saps? Sí. No, allà tenen més fills No, diem aquí, per mare. No, aquí. A seguir més que venen, per mare. Tenen més fills per mare. Bueno, igualment, però això fa pujar la mitja de fills per mare Sí, clar. Sí, espanyola. Efectivament. Perquè, quina creieu que és l'edat d'emancipació a Espanya? Us està fent preguntes. No, Sí. ¿cuál es el porcentaje entre los jóvenes emancipados entre 25 y 29? Jo és que ho vaig llegir fa poc. Però Perquè no me'n t'ho he passat recordo. jo. No, sí, Ah, vale. que t'he dit que no m'he mirat els gràfics. Vale, quanta Aquí. gent entre 25 i 29 està emancipada? Quanta creieu? Que era un... No era, o sigui, era... És edat de- em no, Que sembla anava a dir no un està estudiant. 40%, va. 30 i pocs. Mar? Ui, Ui, jo seré optimista, crec. 56. No t'ho creus jo he ni sigut optimista, he dit 40. 48. Bueno, 50. Ni la meitat de penya està emancipada. Vosaltres creu que us Fins als emancipareu 29. entre Però els què 25 i contem per 29? emancipar? hem dit. Saps? És sobreviure, no marxar una estoneta i després tornar a casa Clar. els papes, eh? Ja, Fer però és un que, Erasmus no compta, xaval. ja, però és que hi ha gent que, per Sí, exemple, que se'n va, entra a la universitat i si és d'un poble o no és Lo de que Barcelona, està se'n va. fent, sí, Llavors no caga compta. papi, però estan això no és saps? emancipar-se. No és emancipació. Ja, però és com... Comença- easy. És comença- una pràctica, saps? Has dit easy, eh? Easy. Easy. Doncs això no compta. Vosaltres creieu que entre els 25 i els 30 anys us podreu emancipar? Teniu aquesta esperança? Soñar és gratis. Jo ja estic emancipada, per desgràcia. Viu sola? Bueno, m'ho paga l'Estat. Bueno, però viu Gràcies sola. a l'Estat. Visc sola a una residència de l'Estat francès pagat per l'Estat Però perquè espanyol. encara estàs a Toulouse. Perquè encara estic a Toulouse i em queda un any a França, ho sento. Perdona, això jo no ho sabia. Doncs encara em queda un any a França. Quan I tornes? què fas aquí? Perquè fer les pràctiques en remoto. Que llesta. Clar, però les És que, fas per favor, online. estudia economia. Clar. Sí, aquest... La mare està flipant, vale? Em queda un trimestre que he de fer les pràctiques, però com les faig en remoto, les puc fer des de la meva casa. I no et mola més estar allà? Però és que no queda ningú. Tothom està fent les pràctiques a Brussel·les, dels meus companys. I a I no Brussel·les pots plou. conèixer més gent? Quina gent? Europeus? O francesos? Jo. Per què? És broma, no, però és perquè he trobat una altra feina aquí. La de la ministra. La de la ministra. ministra. Podem fer una altra pista, ara que estem a la meitat del programa?
No. És ministra, llavors és dona? És ministre? Això... Vas dir Sí, ministra? sí, que no, és que s'està fotent en un mar de... No. Que sí, que No. igual És que té encara no he aquí firmat el Seguridad contracte. Nacional aquí Clar, al és que encara no he teléfono. firmat el contracte, sisplau. T'imagines que després no ens deixen penjar aquest capítol i queda déjà vu 1, Tu 2, capítol 3, 4, 5, ha 6, sido 7, 8, bloqueado. 9, 10 i llavors queda 12. com un hueco allà, Podríem dir que ho posarem a Instagram. Perro Sánchez us ha Potser es fa censurat. viral, potser es fa viral. Perro Sánchez Vídeo us ha censurado. censurat. Clar, ens interessa a vegades la viralitat. Sense ser, ho faig. Va, ens sacrifiquem. Podem dir... Pel morbo, tot pel morbo. Bueno, això, vosaltres... Tu estàs emancipada, però ara mateix no... O sigui... Bueno, està emancipada és per sense estar-ho. Sí, Vull dir, sense estar-ho. claro. O sigui, estem comentant En plan- En plan, que De- paga clar, l'estat, que no dels paguen teus els seus ingressos. pares. Clar, jo ara he tornat a casar els meus pares. Clar, jo... Clar, doncs llavors no estàs emancipada. Bueno, però he tornat a l'estiu. Vale. Sí. Són vacaciones, està de visita. Núria, tu creus que amb 25 anys estaràs emancipada? Jo, ara que tinc 22. Hòstia, és que són 3 anys, eh? Ui, Clar, és que jo, ratlla, a veure, amb una amiga sí que hem fet un plan, però com per poder... Si tens un objectiu, com que vas cap allà. Llavors és per això, però no sé, Llavors sí, no la confio. resposta és sí. La resposta és esperem I tu que sí. ets de Barcelona, creus que podràs viure a Clar, és que és Barcelona? una altra. És la nostra ratllada. Clar, no sé. tu, Carles? Jo, sincerament, i ara parlarem, per exemple, ella és una economista i administradora de direcció d'empreses. No, però en sèrio. I nosaltres som comunicadors audiovisuals, bueno, estem estudiant això. La diferència a nivell possibles feines que Sí. tinguem és molt alta. Jo crec que elles tenen la possibilitat El més seu alta. potencial, diguéssim. A nivell de potencial de sou i potencial de trobar una feina fixa, perquè hi ha 80.000 coses d'economies i d'administracions, Sí. que nosaltres, que normalment l'art, entre cometes, o la comunicació no es valora. I en el fons és el que mou tot el que fan ells o ho movem els comunicadors. Bueno, Apa! Epa, Allò us perdona, quedareu. Caral, has dit que lo de me les tomo un Nacions, carajillo y te lo comento. lo de les Nacions Unides Sí. t'ho penjaran. Això t'ho penja un comunicador. Si no, no ho podries Tio, és un penjar. PDF. Ja, però ho has de penjar a una web que ha creat algú. És com tu quan entregues el Tia, TPG. però no. Tia, però per exemple... No, però igualment, sí, ara, M'entens? darrere de moltes coses sí que hi ha... Sí, jo entenc que ja... Llavors, em fa ràbia que a nivell llarg termini, jo, per exemple, ho veig una mica negre. Però perquè aquí a Però no Espanya per no es valoren les arts. pessimista. Però, és que jo jo- crec que tothom està una mica igual. Jo Vull dir, crec que encara que elles siguin economistes... vosaltres i el vostre Jo i no. el nostre són les dues cares de la Ni de precarietat. lejos. Perquè jo només estic trobant... O sigui, la majoria de feines són rotllo, consultories, les Big Four, potser sabeu què són. Da igual. Gent que explota, però en plan, que et paga de puta mare, que potser cobres 40.000 euros l'any, però potser has de treballar 10 hores o al tant dia. de bo, o 12 hores al dia, saps? En canvi, el vostre potser sí que és molt més inestable, Clar. però treballeu... Bueno, no, perquè No, el no, rodatge no. també és una Ja és fumada. veritat. O sigui, clar, en és que, absolut, per estic exemple, que ara perdó. fas un rodatge, tota la planificació d'abans, No compta, ja no? no te la... O sigui, en plan, si hi ha molt finançament darrere, segur que sí. Clar, Però, no, en un bon però per rodatge... exemple, fas En un alguna bon cosa estudi i o dius, algú bueno, així. doncs et compto les hores de rodatge, però les de planificació que has de pensar... No, però aquestes també és a un guionista o una Sí, guionista però sí has que de se'ls ser un hi guionista i paga. has de tenir una producció darrere. Per Has això. de tenir pasta. Però la gent freelance Però una cosa, és que, per no exemple... cobrarà. Tipo, el Això ho procés esteu fent creatiu no gratis. te'l no paguen. tot el pagaran. Esteu fent un punyat de coses gratis, vosaltres. Sí. Això Sí. ho esteu fent gratis. Sí. També podem Estem parlar esperant a d'això. que Estan. Primavera Sound Se n'adoni. o Podimo o Podium Podcast ens contracti. Jo crec que Estic tan enamorada del concepte de Primavera Sound. és que imagina't... Però de la Caral, ràdio. El festival em sembla fastigós. Els Però els no ho festivals diguis, són que volem fastigosos. que ens contractin. Però la ràdio? La Quina gent ràdio més és una sexy. fantasia. Saps que la Paula Carreras va venir a la universitat? Vaig entrevistar la Paula Carreras un dia. Hauria de Aquí a la saber uni. qui és. És la gent de merda. Gent de merda. Sí. Que per cert, gent de merda, si ens voleu. Gent de merda. Teníem apuntat a la Paula Carreras. No, a veure, t'imagines que... Soñar és vindria. gratis. No, però Podeu estan portar guapíssims. a l'Andrea Gómez. Ah, l'Andrea, sí que és la Tardeo, no? Sí. Sí, quina fantasia de programa. Quina fantasia de tia. Sí. Aquí només portem a dones interessants, eh? Molt ben fet. Sí. I a vosaltres. Hola, ¿dónde va? Todo mal. És broma, La Ja, Carol era és per descansar. superinteressant i la Norieta, pues, què te voy a contar? Dit això, com anem? Ai, no ho sé, jo és que m'ho estic passant molt bé avui amb tantes Vale. dades. Caral, tens més dades, però després podré seguir parlant, eh? Ara anem a fer un joc, Vale. però tu vas fotent el merda entremig, vale? Vale. Sí, et sembla? Doncs fem una petita pauseta tontorrona. Amb la meva veu em vaig a prendre un carmel d'aquests. Com es diu el carmel aquell de merda que m'has donat? No ho farem... No, De com pròpolis es és. diu?
D'Acròpolis, sí. Acròpolis. Llegirem Acròpolis al Acròpolis. Carmel. Doncs fem una petita pauseta, perquè em prenguin el Carmel, seguirà la meva veu igual, però fem una petita pauseta. Adéu. Perfecte. Has de trucar. Això ho deixaré. Podem parlar mentre es parla? Està trucant a la ministra? Sí. Després Estic pensant, hauria de fer-ho jo. Hem començat a l'hora. Clar, era la gràcia, tallar-te. Però això s'ha de quedar en directe. Sí, clar. Ho hauria de presentar jo. Puc fer un Després incís? d'aquesta petita pausa... Fes A un veure incís. com ho dius. Fes un incís. Perquè anava a dir una cosa T'està molt... picant això l'ull? Ara dirà, és que d'anar a la perruqueria. Vale, digue'm. Que després de la petita pausa publicitària, on la Caral ha parlat amb el ministre, de primera mà, T'acaba de dir que no, com t'agrada el morbo, Carles. m'encanta el morbo, el clickbait. Us havia de dir que no, perquè això, i si us queda gravat als vostres ordinadors, què? Jo què hago? No direm el nom. No. No direm el nom. Recordem que em passarà el nom per aquí i jo faré... Vale. Dit això, després d'aquesta Ho faré, petita i és pausa... d'aquí Inés. També això pot passar. Després d'aquesta petita pausa, fem la secció, la meva secció... És raro que t'ho presentis a tu mateixa. Sí, però ja. La fas tu, la secció? Estaria guapíssim! Vols que faci jo el Joan Mai avui? Però marca'm quins. Tots. Tots, Fem vinga. una cosa, ho fem un altre dia, que tinguis la veu bé. No, avui. Que em fa És que jo a vegades m'apunto aquí coses que ella res, s'entén les i llavors notes, tu clar. ho llegiràs tot i quedaré fatal. Potser millor no. Vale, doncs tu. Vale. Ho fem al programa següent, si vols. No. Dit això, primer jo mai mai. Perquè no podem. Primer jo mai mai. Jo mai mai he sigut rebutjada per una feina per no tenir X anys d'experiència quan era pràcticament impossible que jo tingués aquells anys d'experiència. No, jo he de dir que no. Mai m'han dit que no. Estem parlant de... sèrio? Afortunada. No, però perquè jo no he... Clar, No he insistit gaire. jo no he... La feina on jo vaig entrar me la van donar abans de tenir el títol per poder-la fer. O sigui, me la van donar. Vaig parlar, saps? Ja estava com sobreentès que m'agafaria. La qualitat. Llavors no vaig fer mai una entrevista de feina, no sé què... Ja tu, Carles. He de dir que jo vaig entrar per la porta a Galamancio. És la meva primera feina. És veritat, ja ho va explicar, això. Vaig entrar... Crec que no aquí. Sí, ho he sentit en un podcast. Vaig entrar Jo per la també ho he porta i em van contractar en 10 segons. Mm. Métodos de A selecció. veure, jo tinc feines on em demanen 3 anys d'experiència i jo vaig dir, Sí, que en dic. tingui! Però tingui amb 20 anys, perquè Mentida. tinc 3 anys d'experiència amb 20 anys. Però és no, mentida. era veritat. Però Clar, perquè porta treballant des dels 14. Clar, perquè Polles tenia 3 anys d'experiència. És el que hauríem de pensar. Ah, vale. Però no eren en el mercat No, de hem de l'economia. reflexionar això. Clar, és no, que és això. clar, era una altra feina que no era d'economista. vale. Clar, és que Una xavala polifacètica. Ja ho veig, ja. ella... Vale, faig el següent de jo, Tira, jo mai tira. mai. Jo mai mai he imaginat el meu futur, però he pensat que no podria mai cuidar una família perquè els diners no em donarien ni per mi. Per tant, el futur que havia imaginat no seria... Sort que no ho has llegit torna tu. a repetir això? Ja, sort que no ho has llegit tu. És el que no em deixa Jo mai dormir mai, cada nit. Sí, imaginant jo el no. meu futur, he pensat que no podria mai cuidar una família perquè els diners no em donarien ni per cuidar-me a mi pràcticament. Ah, Jo no, però sí que m'he preguntat si podria perquè... tenir un estil de vida semblant al que he tingut jo, saps? Com replicar el que han fet els meus pares amb mi. Jo és que crec que no podré ni cuidar una mascota. Però per la teva habilitat o per... No, pels per la meus pasta? diners. Sí, crec És que que és sí. una Jo tinc putada. 2 peixos i són barats. Com Però es diuen perquè- els teus peixos, Núria? Glob Ja. i glob. I Clar. està Has de viu? morir un, però clar, no sabem quin s'ha mort. Llavors no sabem si és el que viu és el glob o el glob. Que dramàtic. Jo, no sé, o sigui, jo crec que sempre totes les feines que he fet ha sigut per amor. I estic estudiant això per amor. No perquè cregui que em donarà un sou de la parra, perquè estaria fent una altra cosa. Què estaries fent, Marc Jiménez? Això no m'ho has dit mai. Si només comptéssim la pasta, Sí. Seria escriptor, bro. no. Clar, jo seria enginyer, però és que no sé ni construir un pont. Clar, però això t'anava a dir, però llavors, o sigui, per exemple, un doctor o una doctora guanya infinits i diners, Bueno. si té una bona... Quantes hores treballa? Clar, Clar. i quants anys ha estat estudiant? És que, jo això, per claro, exemple, i no com ha podria. patit durant la carrera? És que ni ganes, no. No. Però quan era petita volia ser forense. És que... Tens pinta, eh? Sí, eh? Sí, te pega. Llàstima, m'he quedat aquí.
Bueno, sempre pots fer-ho. Sempre pots fer-ho. Forense de cintes de vídeo. No sé com va l'audiovisuals. No aneu amb casets encara? No. Una Anem amb pregunta, que segueix targetetes. al 2000 o al 1980. Sí, com estudia economia, s'ha quedat allà. Jo m'he S'ha quedat allà. atrás. Jo en la crisi de 1920, el creix del 29. Llavors, no heu pensat en un futur idíl·lic que després heu pensat que no podríeu... Cada dia no puc dormir perquè jo, el meu únic somni és ser mare soltera, encara que tingui nòvios. Hòstia, que grande. Jo vull ser mare soltera i vull tenir més d'un fill i estic obsessionada que no els podré mantindre, no els hi podré donar les escoles que necessiten, no els hi podré comprar el menjar al mercat, que és el que jo vull fer perquè és el que he fet tota la vida, i ho passo molt malament i cada dia no puc dormir per culpa d'això. I què faràs? O sigui, què tens previst? Tenir uns fills o És unes que filles jo- o unes fillis? Vale, jo vinc d'una Sense- família Unes treballadora. Unis fillis. Unis fills. Perdó, és que Jo vinc m'he d'una liat. família treballadora de tota la vida, però jo tinc el somni que de cop, d'aquí 2 anys, algú m'expliqui que jo vinc d'una família de diners de tota la vida, old money, i jo he de tenir fills. I que de cop m'arribi el patrimoni. La Mar, quan has dit de Molts tenir ànims. fills sola, se l'han il·luminat els ulls. Sí. Ai, jo no vull tenir fills, ni filles, ni res. No, jo Mar Jiménez. tinc unes ganes de tenir filles soles. I jo tinc un plan. Als 27 jo ja estaré parint. És O sigui, un t'has fet. de prenyar als 26, et queden 4 anys. Que queden Res. 4 anys, canal, és No, molt als, loco. no, als 27 em quedo prenyada. Poden ser a final d'any. No passa res. Quin signe voldries, llavors? És que m'agradaria que fossin Leo, com jo. Llavors has de follar? Al Quan? desembre. O Bueno, al novembre. ves. No m'ho crec que ho tingui tot planejat. Que, bueno, però això és sobre el paper. Després la vida va... Després follarà passa el que l'abril, passa. Però que té previst inclús el mes. No, però No, això és una no. mica broma. Ah, Però, va. en plan, sí que sobre els 27 m'agradaria començar a ser mare. Buah. I no sé com ho faré, ja que jo m'estic podent permetre pagar un lloguer d'una habitació de 100 euros al mes. A partir d'aquí... Com és l'habitació, Caral? 9 metres quadrats. 9 metres quadrats, lavabo inclòs. Podem dir que... Què? Podem dir que pagues 12 euros per metre quadrat. O més. Més, no? No, al mes. No sé com va. Tio, per això portava les dades preparades, perquè no em donen bé els números. Pues has escollit bé la teva carrera. Bueno, que jo ho he dit que era vocació, que Però no és li perquè se'm surt, li donés surt. bé. Ah, vale. Faig el següent deixa botons. Això, Carles, jolín, tu què vols ser passa? pare? El següent Això jo m'ho Tu vull vols ser mai. pare, Sí. Carles? Sí, però en plan, a mi m'ha de venir el... O sigui, bé, a veure, com ho explico, això? Núria, tu vols ser mare? No m'entens. Sí, en principi sí. Vale, ja està. Volia crear aquí una dicotomia falsa, un problema. Si jo veig un nen i se'm queden mirant És increïble, se li queden embobats. Sí. Ahir anàvem per Sant... Ahir, bueno... per Sant No, Jordi. per Sant Jordi fa una Dissabte. setmana i mitja, o alguna així, més o menys. El mes passat. Ah, no, aquesta setmana. Aquesta Va ser fa setmana. 2 dies. Estava pensant quan el penjàvem aquí. Ah, clar. No penses No en se això? sap, no se sap. Ja. No, Bueno, res, no, sí, no, per Sant Jordi fa Per uns Sant dies. Jordi, que fa 6 dies, 5, 6 Res, que hi dies. havia un nen a un semàfor i se'm queden mirant. És que va estar Llavors els comença a treure la un llengua. minut mirant-la. I anàvem És que, caminant, vale. Loquíssimo. Sí. A mi se'm donen malament A mi els sí que nens sempre m'han dit i que les sóc molt nenes. papa. Però és veritat que jo, amb els nens... A mi m'ho dieu a la uni. Sí, és la mama. Clar, jo sóc el papa. Però no a la uni, en general. Però sí que és veritat que jo amb els nens tinc una mica... Jo crec que et fan fàstic. No, el tema és m'ha de venir l'instint patern. I encara no m'ha vingut. O sigui, cada Per sort. moment et fan com mandra gestionar És un com- nen no, petit. o sigui, una És com persona casats que no petiteta. toquen, Saps saps? A mi com- em cauen en gràcia els nens petits, però... Jo els hi faré... que no, ara no. Jiji, i després ja, pati. O sigui, tu eres el padre, la madre, Vale. les mares, els pares... Gestiónatelo. la tutora Zero legal. responsabilitats amb un bebè. No. És que els millors són els que es poden tornar, no saps? vull... Jo tinc una amiga que no vol tenir fills i em diu, bueno, si acaso los tuyos y un ratito solo. Jo això faig, jo dic, Claro. jo els he dit a tots els meus amics i Els porto al amigues, cine, saps? fes tu Ens les interessa que hem teves de fer coses. marranades entre mig, clar. Sempre. Clar, i jo me'ls enduc quan aquesta gent vulgui O fer dormir. coses. Molts dels meus amics tenen ganes de ser tiets. És que jo vull és ser una... padrina Però de ningú tothom. vol tenir els fills. Tothom vol ser tiet. jo tindré Tenim molts 5, tiets o sigui, postizos, deixa. Sí. Ens alegra tenir tiets perquè rebrem regals i un Bueno, regals. Si, si tenen feines precàries i no estan independents, Jo seré no una siguin tieta regals. moderna i no compraré regals. Nosaltres teníem tiets postissos que ens volen comprar la roba als nens i com palante. Molt bé. Hi ha alguna que també vols ser Jo la com meva tu? tieta moderna sempre m'ha regalat experiències, mai regals físics i el millor que he pogut fer en sa vida. Experiències, molt bé, clar. Estima afectiva, clar que sí. M'estic relaxant jo avui, eh? Vale. Sí, tots. I totes. Vale, Com vas, Mar quart Jiménez? jo mai mai. Vinga. Jo mai mai
he sentit que m'hauré de quedar uns anyets més a casa de la meva família perquè no em puc independitzar. Bueno, evidentment. Home, és que si pogués jo ja no estaria a casa de la meva família. Fa molt que haguéssiu marxat si haguéssiu pogut. No, jo no. Molt no, però sí, un rato sí. Un rato. Jo porto volem marxar des dels 16. Clar, és que... També parlem de no emancipar-se quan tens una situació a casa de merda i t'emancipes en una situació superprecària perquè Només no per pots fugir. estar. Clar. Es comenta poc, perquè, clar, jo m'imagino amb 16 anys, jo estic molt bé a casa. Està puta mare. Confirmem que està molt bé. No estic mimat, estic molt bé. No em puc queixar. Amb 16 anys, jo em penso i dic, és que emancipar-me jo de què? O És que per què? Clar, perquè estàs bé. Però clar, la gent és que té problemes dins de l'entorn familiar i es vol independitzar o s'independitza tan jove, amb situacions de merda, tan... Jo tinc un amic que amb una feina de Findus als sàndwiches s'està volent emancipar perquè no pot viure ni un dia més a ser casa. Clar, és que entenc que facis aquest esforç mental. Menjarà alguna fruita fresca en sa puta vida. I clar, no volem això, volem anar al mercat. És que clar, és una putada, perquè jo crec que deus fer la reflexió abans d'hora. I ja et condiciona moltíssim. I clar, S'haurien d'oferir psicòlegs familiars. Sí. O psicòlogues familiars. S'hauria de crear una estructura de psicologia. Si va també com el CP. Així estem. Exacte. Tot mal. Al tope el podcast. Estem una mica de precisió, Vale. Vinga, Marc Jiménez, anima'ns. Cinquè, Jo mai mai. Jo mai mai he estudiat una carrera perquè creia que era el que més portes m'obriria i ara, que estic acabant, he vist que no. Bueno, tampoc. Jo quasi en fotoenginyeries. Vaig demanar al batxillerat tecnològic i una setmana abans de començar em vaig canviar. No em referia només a una altra carrera, em referia a haver estudiat una carrera en comptes d'un mòdul o ficar-me directament a treballar. O alguna cosa així. Clar, jo és veritat que faig ADE perquè és ADE. En plan, el que jo vull fer existeix com a carrera, però és per la privada. I Què clar, vols fer, Norieta? protocol i organització d'esdeveniments. És que l'he pegat. El cas és que ADE és com molt més versàtil i sobretot havent viscut de la crisi del 2008, en plan, jo vaig veure que el meu pare es va quedar sense feina. És que jo crec que és una generació supermarcada per Tipo, això. I llavors era com... Jo, per exemple, el meu pare no l'agafaven perquè pues, per edat ja era gran, no sé què, l'anglès, no sé jo què... i amb la meva família que va passar el Clar, mateix. i és com que vaig veure com molt important la capacitat de reciclar-te. I dic, si faig ADE, que és un poco de todo y mucho de nada, pues, saps? Que queda molt bé també al currículum tenir la carrera d'administració i direcció. I perquè tenir una carrera és com que t'obre... Saps? Encara que no acabis treballant d'això, si tens una carrera... És que és com la nostra que carrera... té una carrera, saps? Si tu no tens experiència a la nostra carrera és que no et menges No, un i el rasco. pitjor El que tot és que hi ha necessites molt és especialitzat, contactes. És que contacte contactes puro. també. A mi, Compte amb els contactes nosaltres, eh? també. Per què? O sigui, al nostre mundillo. Ja. 35 hores de contracte, 80 treballades. No me sumem. Contactes. Ah, contactes. No bueno, contractes. no sé. Bueno, El nostre sí és imprescindible. Estic mentint un punyau. Clar, jo sí. tinc feina perquè un professor em va adoptar, va tenir Clar. la gràcia, li vaig caure en gràcia a aquest senyor, És i que em va aquí no, adoptar aquí i, em no va, li caus. i em va trobar feines, és veritat. Mis Per contactes. això- Sí, ja està. xapa Crec la que boca. aquesta podria ser una de les conclusions de precariat... Bueno, del vídeo d'avui, del podcast. és que és Busca com si la contactes. precarietat s'hereda, saps? Sí, És veritat. l'ascensor social, Sí. tu. Totalment, Hi ha un paper molt bo. El deixaré a l'avió. Vale, vinga. Caral, pots comentar tot el que tu vulguis. Deixes gràfics i merdes a Instagram. Buah, a l'avió us deixaré un Twitter, avió guapíssima. Podem comentar que després de l'Isaac és la segona persona... Bueno, la segona no, és més que l'Isaac. Bueno, no, els dos tenen bastant d'influència a Twitter. Twitteros a full. O sigui, seguiu el compte de la Caral a Twitter. Sí. És una fantasia. Cada vegada que no estic bé fets un Et tuit. segueix I és molt sovint. et segueix una influencer catalana molt important. No. És que anava al col·le amb mi. Clar. És que Té, t'ho vaig dir. té molt poc pes. En sèrio? És que el Bueno, Baix Montseny és un tenim la poble. mateixa I jo m'he Bueno, perdut, no, jo clar, no sé de qui estem anava al parlant. col·le De la del seu Juliana germà. Canet. Juliana Canet, si vols venir al Déjà Vu, estàs convidadíssim. Ai, pobra, no, que està molt estressada. Ah, que parles amb ella habitualment? Tio, ho penja als seus stories. Ah, jo que sé, Ah, no les vaja. segueixo a Instagram. Tio, La Carles, segueixo a ho Twitter. penja els seus No, però stories, en plan, està super... La per segueixo a exemple, Twitter, tio. però per exemple, ella un dia té una feina guai i tal, sí, està estudiant la carrera per la UOC, no va de Ja, cul, ja, ja. no arriba a res. Perquè la gent que treballa i estudia no arriba a res, està molt cansada i ho passa molt malament.
La meva amiga a no ser amb la que he facis vingut al tren. comunicació audiovisual, que no fem gaires coses. Però la meva amiga amb la que he vingut Perdona, al si vas tren... que no També cagues. Sí, però de la uni no faig res. Però també estudia aquesta facultat, no fa la vostra carrera, fa l'altra, que li has dit que... Sí, és una barreja de dues coses. Bueno, pues fa una carrera, da igual quina carrera, i treballa i no arriba a la vida, no arriba, perquè ha de pillar la Renfe va tard, Ja. ho passa malament. El problema és que vas amb Renfe i no en I a catalans. sobre et treuen importància de les teves trames perquè ets estudiant, saps? Sí. I el que volia dir és que aquesta tia després està tan cansada que no pot ni venir al bar, ni la meva amiga, ni la Juliana, ni ningú. Perquè si treballes i estudies, estàs cansat. Sí, totalment. Bueno, i que després, si vols... Uf, ja em començo a patir, eh? Si vols mantenir una vida social, vols tenir parella, vols anar a jugar al puto parxís si et fa il·lusió, no pots. Estàs cansat. Efectivament. I clar, és una merda. O estàs ocupat o estàs cansat. Exacte. Hem acabat una mica... Però anem a activar-ho això una mica. Final, tens algun jo mai més? No. No, perfecte. Apunta el nom de la ministra. No. No canta tu, el amante bandido. Canta, amante bandido. Però com trobo malament del coll. Bueno. Posa el nom de la ministra. Jo te'l busco, ara Vale, voy. busca... Vale, i tu de mentre cantes mentre ella busca, que si no, no Però podem... m'heu de fer els coros, heu de fer... Vale, com? Sí, com? només faltaria. Com? Seré està tu... tota- Sí, vinga. A la següent entro, eh? Seré tu amante bandido, seré tu amante. Això no és... Això és parlat. Ja, òbviament, però és que jo no ho sé cantar. Hòstia. Volem el nom de la ministra. Podríem els tallets. Si no, ja... No t'has guanyat, xaval. Seré tu amante Estepeda. bandido, bandido. Vinga, donem el nom de la ministra. No diguis que encara no he firmat el contracte. No diré res. Sí, quan Em es sembla molt publica lleig, això? això. Quan es Dijous. publica això? Dijous. Dijous 28... Ho tallarà, ho pot tallar. Pot ficar un pip. No, que no pues diré el nom no de la hauré ministra. firmat encara Que no diré el nom contracte. de la ministra. Però és una mica lleig que no li ensenyis als teus... Oyentes. Tio, però és que si em poso cap allà s'haurà No, de no, mira, posa... La gent, per aquí no es veu. la gent sentirà que no vol escoltar més perquè es queda amb les És que, ganes de de fet, saber crec que molta he dit el informació. ministeri al principi. No l'has dit, no l'has dit. No, ho juro que l'he dit. No m'estàs escoltant, que és una altra cosa. He de dir que, bueno... A veure, Que no és la Yolanda. No és la Yolanda, no és la guai. A veure. Però té pinta de ser molt bona dona, Que eh? lleig, això m'està sabent molt de greu. Però ho juro que he dit al ministeri, No sé ni Carla, qui és. sisplau, No editant, sé ni posa el qui pip. és. Vale, si Gràcies. el trobo, poso el pip. Apa. Si el trobo, eh? Vale, doncs fem un pensament, no, Marc Jiménez? Vols despedir-les tu? No sé, no, és que no sé com... Ah, moltes gràcies. Ho fas així, oi? Joder, sort que fem el podcast junts. Ho eh? fas així, oi? Doncs res, teniu alguna cosa més a dir? Què? Feu mitja hora d'esport al dia, és important, ho diu l'OMS. Sí, per la salut Ui. mental també va molt. Quantes coses que diu la OMS no fem? Ja, Jo infinites. totes. Ah, Sí? Vols fer una... Bueno. això què ve? Ja, vale. Moltes gràcies, Caral, per haver vingut a aquest programa, Caral, a aquest estàs podcast. convidadíssima, Carles, no, estic totalment. jo parlant. Perdona, és la Una vegada confidència. més, els homes interrompent. Estàs convidadíssima a venir a un altre podcast, a un altre programa. Gràcies. Un plaer. Moltes gràcies, Núria, a tu també, per haver vingut, per haver portat la teva opinió. A vosaltres. I per haver-vos, bueno, totes dues, per haver-nos donat els vostres coneixements. I ja us contactarem per fer-nos la declaració de la renta. Que es fa sola. Bueno, moltes gràcies, Carles. Moltes gràcies, ja està. Res més. Gràcies, mare, has estat la millor entrevistadora que tingués mai. No, total. Has fet més preguntes tu? Moltes gràcies, Carles. Pots parlar. Bueno. Moltes gràcies una setmana més per escoltar el Déjà Vu. La setmana que ve és Espera un moment, més i perdona, millor. si no Com puc. ho fas, lo dels morrejos? No, però és una... Qué morreo que dices. No, Tu no dius... Una pregunta, sap millor la Núria que tu. Que és Ah, no, que i jo ho sé folleu perquè ho veig molt. cada setmana. En plan, jo ho veig. Ja, Però més clar, no tu ho el veu. fas i jo no el veus. He de dir, Marc Jiménez... I folleu molt, dius tu. Sí, bueno, he de dir... Amb condó. Sí, sisplau. L'altre dia, la setmana passada també ho van dir jo. Important. Que t'he de dir una cosa. Digue'm. Que ho has dit com molt en conya, com si fos això un conya. I jo ho dic sempre en sèrio. Perdona, jo ho he dit super en Has començat sèrio. a dir... Ah, no sé què... Perdona, si els hi ha agraït de tot cor. No, això, a lo deies no, a lo de després. Fa lleig, jo no ho faig en sèrio. Vale, fes-ho tu millor. Avui podem fer ASMR. No, fem ASMR a tots els capítols. No, només ens Si fem- falta. Vale, és que però hem de parlar una mica fort, perquè si no el micròfon no detecta. Vale, però jo crec que la meva veu no és gaire sexy per fer SMR. Compte, mare, et posa la cara. La veu de la cara et posa. No, podríem estar lligant, Mar. No vols estar lligant? Fort. Estàs sola en aquest programa.
Vale, doncs vinga, ho deixem aquí. Fins la setmana que ve ens veiem. Gaudiu moltíssim i també folleu moltíssim. I no us poseu afònics com jo, si us plau. Moltes gràcies. Adeu. Heu de fer adeu, Adéu. Saps què estic pensant? Què? Tu no m'agraeixes mai i jo t'he agraït avui, No? Després em diràs Marc por Jiménez, què. moltes gràcies per... No sé, bueno, jo crec que avui no t'agrairé. Per res. Tot i haver presentat, perquè no t'has enterat de res de tot el que he fet aquests capítols i no ho has sabut replicar. Jo sí s'hauria Perquè fet jo això estic mai pendent mai. de les coses que jo... Ja ho veurem. Va, el pròxim dia no, però d'aquí uns capítols Ho veurem. faig el jo mai mai. Ho veurem. Vale. Inversions de rol, Caral, què opines d'això? Que vagi molt rebé. Jo no vull tornar a presentar. Ens veiem la setmana que ve. Adéu, petits Adéu. i petites i petitis.